Bé, doncs moltes gràcies, era per donar la nostra opinió com a Solidaritat Catalana per la Independència davant d'aquesta lamentable reprovació al diputat Alfons López Tena. La mesa del Parlament de Catalunya es va negar a reprovar el senyor Peces Barba, una persona que defensa que s'ha de bombardejar a Barcelona, una persona que defensa que han de morir catalans per garantir la unitat d'Espanya. La mesa del Parlament es va negar a reprovar el senyor Peces Barba i reprova un independentista com Alfons López Tena per haver dit la veritat. Per haver dit la veritat i res més que la veritat. És un acte de covardia i és un acte de venjança cap a l'independentisme per haver deixat en evidència l'espanyolitat de la mesa del Parlament i la defensa de l'espanyolisme per part de la mesa del Parlament que ha censurat que es pugui dir la veritat al Parlament de Catalunya. I és que Espanya ens espolia i és que Espanya ens roba. És un acte de covardia, és un acte de venjança. El senyor Peces Barba pot anar ben tranquil sense la reprovació de la mesa del Parlament perquè no van voler reprovar que defensés que s'ha de bombardejar a Barcelona, l'independentisme, els hi ben asseguro, va amb el cap ben alt, va ben tranquil, aquesta reprovació no és més que un acte polític de covardia i de venjança i per tant d'aquesta manera ho volem qualificar. Però ens sembla que l'espiral a la que està portant la mesa del Parlament, el propi Parlament de Catalunya, i la pròpia indignitat de la institució a la que està portant la mesa del Parlament amb actuacions com aquestes, l'únic que fan és deteriorar la imatge de solidesa, de fermesa que hauria de mostrar el Parlament de Catalunya defensant la llibertat d'expressió i defensant els drets dels diputats i de les diputades.